Entre pobles va començar a treballar l'any 1988 amb els comitès de solidaritat mitjançant la cooperació internacional. L'objectiu, ajudar a moviments populars, la majoria de dones, a través de la formació i l'educació per al desenvolupament. I per això tenim una tradició molt forta de coneixement d'organitzacions agràries, campesines, de dones, de tot aquest engranatge d'organitzacions populars que hi havia en Nicaragua, en Guatemala, en El Salvador, després en Cuba, en Marroc també. Lo que nosotras como mujeres agrupadas también queremos es el acceso a tierras agrícolas bajo riego, porque nosotras mujeres también sabemos trabajar las tierras. Col·lectius que lluitaven contra règims totalitaris i que reclamaven el que s'anomena sobirania alimentària. En una contracumbre va eixir aquest concepte molt treballat, que és el dret dels pobles a defender, els pobles i els estats també, a defendre una autonomia en les seves polítiques agràries, pesqueres i d'alimentació. I a Espanya, esta ONG també enfoca el seu treball en l'ajuda a col·lectius excluïts, participant, entre d'altres, en estudis de desnodriment a les escoles, així com experiències transformadores en l'àmbit de l'agricultura i el consum. Al voltant de la sobirania alimentària se pot treballar, i jo crec que aquí en enfermeria també hi ha tot el tema relacionat amb la salut i el que estan parlant de comedors escolars, hi ha que veure molt importància de la salut, quin tipus d'alimentació, quin tipus de consum, on consumim, a qui l'estem comprant, a qui compra l'administració. Aquestes coses són molt importants i ahí la enfermeria ha de dir. Tant els feminismes com la sobirania alimentària, el primer principi del que parteixen és del principi de justícia social. Aleshores, per aquest motiu, pues considerem que tots aquells que ens interessa i que volem apropar-nos al tema de la cooperació, al desenvolupament, com és el cas del nostre grup, tenim que estar en contacte amb els grups que ho treballen i que tenen més coneixement. Experiències per a la reflexió que aquestes cooperants han donat a conèixer en una xerrada celebrada al Col·legi d'Infermeria d'Alacant.